escollir les cançons el que fem és un membre del grup apunta les cançons a la pissarra que a nosaltres ens agraden. Llavors les busquem a l'ordinador i escoltem a veure quina ens ha semblat millor. A les classes no portem els instruments perquè ja els tenim aquí tots. Tenim el baix elèctric, les guitarres elèctriques, el piano, el saxofon, la bateria, el cajón flamenco, les congas i els bongos. A Combo posem en comú tot l'aprenentatge individual que hem fet d'instruments, llenguatge musical, cant, per un fi comú. Per a nosaltres, a part de la música, també és molt important saber escoltar-nos, respectar els altres. No sempre toquem els mateixos instruments. Abans de cada cançó elegim quin instrument fa cada persona. Intentem variar els instruments i no sempre fer el mateix.